Bon Dia Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest matí de dimecres, 6 d'octubre. Aquí estem disposats a repassar l'actualitat política, avui també en clau tarragonina, en clau local, amb Sandra Ramos, la portaveu del grup municipal socialista a l'Ajuntament de Tarragona. Sandra Ramos, molt bon dia. Molt bon dia, Ricard. Aquesta setmana, primera d'octubre, estem repassant l'actualitat. Ho hem començat a repassar el curs polític amb diferents responsables polítics. Dilluns ens acompanyava l'alcalde Pau Ricomà i avui ens acompanya, com dèiem, la portaveu del principal grup de l'oposició. Així que seguint una mica el fil de l'entrevista de dilluns, d'entrada li pregunto quina valoració fan vostès, els socialistes, d'aquest govern de 4 mesos, aproximadament, nou govern, enmig del mandat municipal que configuren Esquerra Republicana, Junts i la CUP. Abans de començar a contestar-te, volia felicitar-vos per la inauguració de la nova programació aquí a casa vostra, no? A Ràdio Ciutat, que a més és molt, molt entretinguda també i amb noves aportacions i fresques, que això sempre, moltes gràcies, sempre anima, no? Doncs esperem que aquesta entrevista també sigui animada i fresca. Sí, home, sí. Encara que parlem de política. Posaré de la meva part el que pugui perquè així sigui. Doncs bé, que jo també. Valoració del govern. Jo crec que no hem notat massa la diferència, no? Pensàvem que amb l'entrada de nous grups municipals doncs hi hauria més capacitat per fer més coses. No sé si més coses bones, però com a mínim hi han hagut polèmiques amb alguna de les noves regidores, perquè la consellera Inés Soler doncs ha tingut ja polèmica arran de l'organització de les festes de Santa Tecla amb els bars i comerciants de la plaça de la Font. No sé si en un futur veurem millores, però per ara continuem pensant que la capacitat de gestió d'aquest govern va de mal en pitjor. De totes maneres, ara no tenen una majoria garantida. De fet, han perdut un escó. Això vol dir que la posició del Partit dels Socialistes en aquest segon tram del mandat serà d'una oposició més dura? La posició del Partit dels Socialistes és, com vam dir des del primer dia que es va constituir el ple, seria una oposició constructiva però contundent. I nosaltres ho hem demostrat. Hem passat un any molt difícil durant 2020 en pandèmia, no? Ja sé que tenim la memòria molt curta, però sobre aquest tema potser no l'hauríem de tenir tan curta. Nosaltres, des del primer moment, vam oferir la mà per ajudar el govern i el senyor Ricomà. Vam fer moltes propostes que no es van escoltar o algunes s'escolten ara. Nosaltres, a l'abril, maig del 2020, ja parlàvem dels bonus comercials. Es van estrenar ahir quan en altres ciutats fa més d'un any llarg que funcionen amb diverses edicions, no? Igual que el tema dels agents cívics, per exemple. Nosaltres ho vam proposar també de cara a l'estiu del 2020, on l'activitat turística i Clubs per Aventura tenia una activitat molt més reduïda i això feia que molts estudiants de la nostra ciutat, per exemple, a l'estiu treballen en llocs relacionats amb l'hostaleria, amb el turisme, inclús a Port Aventura, i vam pensar, home, doncs com en tantes altres ciutats es va fer, sobretot ciutats costeres, no? Que pogués haver doncs, un pool de gent, d'aquests agents cívics, que anessin advertint sobre les mesures Covid, doncs això no va arribar al 2020, però va arribar al 2021 perquè parlessin de consells de districte. Però m'està dient que les propostes en positiu que van fer s'han acabat i que ara comença una etapa més dura, precisament perquè ja tenim a un any i mig vista les eleccions municipals? Estic dient que quan ha calgut fer mà estesa, el Partit Socialista ha estat el primer que ha fet mà estesa, no? Això no s'ha acabat, però escoltava, per exemple, l'altre dia l'alcalde Ricomà dient que ens donaven per perduts directament. Clar, aquesta és l'actitud. En el tema dels pressupostos. Nosaltres no és que donem a ningú per perdut, perquè les ganes de treballar per la ciutat són les mateixes, a més és la nostra obligació treballar per la ciutat. Sempre fem propostes en positiu. El problema és que no s'escolta cap de les propostes que es fan. Miri, un exemple molt claret. El 10 de setembre vam tenir un plenari extraordinari on es van aprovar les bases d'uns ajuts per la rehabilitació de pisos buits. I amb això hi ha un consens bastant ampli que és important doncs augmentar aquest pool, no? Aquest banc de pisos a la ciutat posats al lloguer perquè pugui baixar el preu, etcètera, etcètera, que aquests dies se n'està parlant molt d'això. Nosaltres vam fer una proposta de millora en aquestes bases, que és dir, si realment aquestes bases han de servir perquè surtin a la llum pisos buits, que un dels requisits perquè et puguis acollir a l'ajuda és que sigui per rehabilitar un pis que està buit.
ens van dir que això tècnicament era molt difícil. No sé, si estem incrementant el 50% els pisos buits, entenc que algun sistema hi haurà, o no sé si fem només les coses per aparentar que les fem. Bueno, no entrarem aquí ara, és igual. Al final, la consellera Eva Miguel va acabar dient: la proposta no està malament, però com ve del PSC, no. Així és difícil fer propostes. Llavors, m'està dient que ni podran negociar els pressupostos amb el govern. I tant que no li estic dient això. Potser el govern es... Pues què està dient? Potser el govern es cansa d'intentar negociar amb nosaltres. Nosaltres no, ens cansem. Per tant, nosaltres el que farem serà veure els pressupostos i intentar millorar-los. Ara, masses expectatives tampoc tenim, veient com estan anant les coses en general, no? Recordem, però, que al govern, i jo això també ho comentàvem dilluns amb l'entrevista a l'alcalde, li falta almenys un vot per tenir la majoria absoluta. Deia l'alcalde Ricomà que la prioritat és Carla Aguilar-Conill, la consellera d'En Comú Podem. Vostès estarien disposats, si arriba el cas, a abstenir-se per salvar els pressupostos del 2022? Nosaltres estem disposats a mirar-nos els pressupostos i a fer propostes. Després, aquí això ja fa més de 2 anys que en parlem. Hi ha una part del plenari que està governant, que és qui té l'obligació d'arribar a acords i negociar. I els altres tenim l'obligació d'escoltar, fer propostes i intentar arribar també a aquests acords. Però han de ser les dues parts la que vulguin, no? I el senyor Ricomà s'ha posat en una situació molt complexa. I ha arribat a una situació amb els grups municipals doncs bastant traumàtica en general, no? Especialment amb el grup d'En Comú Podem i amb la consellera Aguilar, doncs perquè va ser la que estava a govern i va marxar, però no ha estat capaç de mantenir una relació massa fluida tampoc en cap dels altres membres de l'oposició. Crec que no és positiu. I al fil d'això que està dient, senyora Ramos, les relacions precisament dels socialistes amb la consellera Aguilar i amb l'espai polític dels comuns han millorat i busquen precisament acords i aliances de cara al futur? Però nosaltres, és a dir, el Partit Socialista, més enllà que la consellera Aguilar i en aquell moment el conseller Pinedo i En Comú Podem decidissin doncs, que farien pacte de govern amb Esquerra Republicana, i evidentment nosaltres no compartíem aquesta decisió, més enllà de tot això, nosaltres és un espai polític amb qui compartim moltes coses. D'entrada compartim el govern d'Espanya, imagini's. Per tant, hi ha molts posicionaments ideològics de base amb els que estem absolutament d'acord. També aquí a la ciutat de Tarragona, no? Evidentment, la situació no és que la relació personal, és que clar, a vegades parlem de relacions personals, no tenim males relacions personals, especialment amb ningú, no? Perquè evidentment, vull dir, al final som persones que ens tractem i som companys i companyes de feina, el que tenim són posicionaments polítics o ideològics distants, no? Però jo li pregunto si d'alguna manera vostè volen aproximar-se amb aquest espai que, recordem, fa 2 anys li van donar l'alcaldia al seu rival. Sí, estem pròxims en aquest espai, però no és d'ara. Vull dir, els ponts es van començar a treballar, no?, amb una formació política com Comuns des de molt abans, però és que és inevitable perquè compartim una part de l'ideari polític molt important. I per això aquesta duresa amb el conseller Armand Pinedo, que continua al govern? Jo, aquí s'han fet servir paraules molt gruixudes respecte del que ha passat amb el conseller Pinedo, no? S'ha parlat d'assetjament, se li va dir a la consellera Aguilar que això era una campanya d'assetjament contra el senyor Pinedo, amb el que no estic absolutament d'acord. Al senyor Pinedo només se li han dit les coses amb certa claredat, no? Potser hi ha expressions que te les pots estalviar, eh? Jo intento ser molt curosa normalment amb les coses que dic i com les dic, però crec que la senyora Aguilar va estar impecable al plenari expressant la seva opinió al respecte, no? I el seu partit l'ha declarat trànsfuga, el senyor Pinedo. No és una condició... I vostès també. Sí, clar. Bueno, no és que nosaltres també, és que la condició de trànsfuga no és una selecció que tu puguis escollir quan et va bé o no et va bé, no? Per tant, si el pacte antitransfugisme diu que una persona que és expulsada del seu partit i és considerada trànsfuga, és un trànsfuga, no és dir: ah, doncs jo no m'hi sento. Home, no és una qüestió del que tu t'hi sents o tu penses o tu valores, és una qüestió del que és o no és. I en aquest sentit, doncs, el senyor Pinedo evidentment és un trànsfuga i aquest govern ha decidit governar amb una persona que ha estat en desacord, per no dir paraules més gruixudes, amb el seu partit d'origen. Li plantejo alguns temes d'actualitat. Per exemple, Fòrum Judicial, Ciutat de la Justícia, un tema etern, podríem dir, a la ciutat de Tarragona. Hi ha un posicionament d'aquest estiu de la Conselleria de Justícia favorable a fer-lo i amb les
en fi, amb la possibilitat de fer-ho a la Tabacalera. Vostès, com a socialistes, són partidaris d'ubicar el fòrum judicial a la Tabacalera? Nosaltres creiem que si no hi ha altre remei... O sigui, la prioritat és que facin el fòrum de la justícia. Perquè... Amb això segurament estaria tothom d'acord. Exacte, no? I que, si us plau, no facin més el ridícul i deixin de posar primeres pedres del fòrum de la justícia, perquè en tenim unes quantes ja també. Per tant, jo la meva prioritat quina seria? Home, crec que com a capital de província que som, i com igual que ha passat en altres capitals i en altres grans ciutats, doncs que... la Conselleria de Justícia fes la inversió que mereix la ciutat de Tarragona i fes l'equipament nou i on estava previst que es fes. Perquè, clar, és que si anem canviant cada dos per tres d'idea d'on fer les coses i com fer les coses, si és impossible avançar cap dels temes, no? Si no ho faran mai i ens aniran enganyant any rere any dient que faran i després no ho faran i l'única solució és Tabacalera i ha d'anar a Tabacalera i ocupar la meitat, que ja veurem si després acaba sent la meitat o què acaba sent, clar, el que no pot ser... L'alcalde deia dilluns que una tercera part només. Jo vull veure números que vagin més enllà de l'anunci aquell... Sap allò de comptar així calories? Com a l'anunci? Doncs jo, a mi m'agrada veure les coses... Sí, perquè si no els carrils bici comencen a passar per un cantó i acaben passant per un altre, i coses rares. Llavors jo ja vull veure números, plànols i coses una mica més serioses que diguin, no, un terç, no? Però vostès prefereixen un edifici nou de trinca. Jo preferiria un edifici nou de trinca. I que l'aposta de Tabacalera fos la gran ciutat de la cultura que mereix també Tarragona. Més enllà de... L'alcalde va dir el dilluns algunes coses amb les que podríem estar d'acord i altres en les que no estem d'acord. És a dir, i jo crec que el senyor Ricomà també preferiria això. I també preferiria que es fes la inversió amb l'edifici nou de trinca tal i com estava planificat. I tal i com estava planejat urbanísticament la zona de... Està parlant de la zona de Joan 23. Clar, de la zona de Joan 23. Ho dic perquè la gent... És a dir, exacte, no? Tingui clar de la zona en què estem parlant, on, no, al costat d'on ja s'està construint el centre penitenciari obert, exacte. Mm-hmm. És a dir, ara el que no pot ser és que posem d'excusa que hem fet allà el centre penitenciari obert per no ficar la ciutat de la justícia, o trobem que potser amb els fons Generations podrem trobar un finançament per rehabilitar un edifici, no ho sé. Aquest és un altre tema que em preocupa molt, el perduts que anem en matèria de captació de recursos. Tenim ciutats com Salou, que té 30.000 habitants, que té claríssim quins són els projectes i que volen atraure una inversió d'uns 18-19 milions d'euros, i aquí a Tarragona encara no sé si ho tenim clar, però aquest és un altre tema. Per acabar amb Tabacalera, jo preferiria edifici nou de trinca i que Tabacalera, l'avantprojecte que existeix, es remodelés el que calgués, es presentés i es fes una proposta seriosa per rehabilitar la zona de la ciutat i crear un nou centre d'activitat a prop del riu, rehabilitar el riu a l'altra banda del riu, l'Horta Gran, i així tindrem un nou eix cultural i ambiental a la ciutat, que això és el que fa que els barris de Ponent també sentin un centre més a prop d'ells, no? Mm. Abans ja has esmentat al principi de l'entrevista el tema dels bons comerç, que és una de les notícies de la setmana, perquè es començaran a implantar aquest mes d'octubre. El tema dels bons comercials em serveix per preguntar-li si en general aproven tota la gestió d'ajuts que s'han impulsat des de l'Ajuntament de Tarragona en aquest any i mig arran de la pandèmia. Els ajuts eren necessaris donar-los i nosaltres, sí. Miri, no hi ha ni un sol modificatiu de crèdit que s'ha fet durant la pandèmia per ajuts, per qualsevol necessitat que hi ha hagut en aquest temps, que el Partit Socialista hi hagi votat en contra. Ni un sol. Ni que s'hagi abstingut pràcticament. Tots s'han votat a favor. Perquè entenem la necessitat de donar un cop de mà als sectors que s'han vist més castigats. El comerç, que era un sector que ja venia castigat, doncs aquests bons jo crec que arriben tard. Jo crec que arriben molt tard, tenint en compte que ciutats del nostre voltant han estat capaços d'articular aquesta mesura fa un any i mig. No entenem per què a Tarragona ha de costar tot tant, no? Al principi era perquè no hi havia una aposta política per fer aquests bons. A nosaltres ens va dir la consellera Mari López en el moment de portar... quan portava comerç, i nosaltres vam fer aquesta proposta, que aquest no era el seu model i que, per tant, no pensaven fer els bons. Això ha anat canviant, suposo que quan han vist que era un model d'èxit a altres ciutats, sobretot, vaja, molt properes a nosaltres. Els ajuts que s'han donat, fantàstic.
podríem ser una mica més àgils tramitant les coses, això sí que és cert. Parlant de temes comercials, vostès han fet, estan fent una campanya dura per salvar el quiosc de la plaça Imperial, que s'ha convertit, sembla que en una mena de símbol per determinats espais polítics, socials i mediàtics de la ciutat. Per què? Estem recolzant aquesta campanya, que no és que la creem nosaltres. Les campanyes aquestes surten i funcionen si realment darrere hi ha una part de la ciutadania i de diverses entitats, és a dir, des dels sindicats, la Cambra de Comerç, PIMEC, la VIAT, entitats veïnals, entitats culturals, vull dir, hi ha tot un gran col·lectiu en aquesta ciutat, que molt divers, i que els uneix, per exemple, ara mateix, dir, home, no us carregueu el quiosc de la plaça Imperial, no? Per què? Primer perquè en queden molt pocs de negocis d'aquest estil, crec que forma part del paisatge emocional de la nostra ciutat, crec que se n'han perdut altres que es van tancar en el seu moment i que ara queden molt pocs i no hauríem de perdre els pocs que ens queden. Que es van tancar, per cert, durant l'època del govern de l'alcalde Ballesteros. Sí, però no estaven en actiu, com s'ha volgut explicar, perquè això n'hem parlat molt aquests dies, no? I ens han explicat com altres negocis d'aquest estil no volien continuar amb l'activitat i, per tant, quedava tancat i com n'hi havien d'altres que ja estaven tancats, potser no es tornava a renovar la licitació, etcètera, etcètera. Aquest cas és molt particular. Primer perquè és un negoci, un comerç clàssic de Tarragona que funciona, perquè no en queden masses de quioscos que estiguin funcionant ara mateix. De fet, en queden poquíssims, no? Després també tenim l'administració de loteria de la Rambla, també es troba en una situació similar quan també hi ha gent que està interessada en continuar-la. Crec que hem de cuidar una mica més totes aquestes coses, no? I jo crec que és un reclam de la ciutadania i, a més, denota una altra manca en la gestió. Nosaltres fa més d'un any que advertim que s'acaba la concessió del quiosc de la plaça Imperial i hem anat punxant preguntant des de fa més d'un any si al final havia d'acabar passant el carril bici per allà, per què no ho van dir obertament? Perquè el projecte que es va posar a la Comissió de Mobilitat a sobre de la taula no era aquest. Era el projecte que hi havia abans. Si el senyor Puig després ha decidit que no, que aquest carril bici no ha de passar per aquí, ha de passar per allà, perquè si no poses en risc la vida dels... Perdoni, si us siguem una mica seriosos. O sigui, no es posa en risc la vida de ningú, perquè si no, el carril bici que ha fet el Pere Martell, la gent ha de baixar la brossa i creuar-lo dos vegades al dia, com a mínim, un quan va tirar-la i un quan torna. I crec que encara no han atropellat a ningú el carril bici de Pere Martell. Per tant, potser sí, perquè no passen bicicletes. Aquesta és una altra opció. Veurem quantes en passen també per aquí, per la plaça de Imperial. Però ja que estem parlant d'això, del tema de mobilitat, la gestió que s'està fent, la troben correcta, insuficient, sobre el tema dels dissenys de carril bici i altres mesures? No és que la trobem insuficient, és que la trobem incoherent de vegades. Sobretot perquè hi ha un senyor dels busos i un senyor dels patinets i les bicicletes. I aquestes coses no solen funcionar, perquè les competències en mobilitat no les té només una regidoria o no només les té una persona. Llavors el senyor Puig s'encarrega de bicicletes i patinets i carrils bicis i altres assumptes i el senyor Fortuny es dedica als autobusos. És a dir, que hauria d'haver-hi un únic regidor... Home, com a mínim haurien d'estar bastant més coordinats del que estan i s'hauria de prioritzar molt més el que passa amb l'autobús a Tarragona, que és el mitjà de transport que realment és accessible absolutament per tothom. Perquè, com a mínim, siguem honestos, per potenciar l'ús de la bicicleta i el patinet a la nostra ciutat s'ha de fer alguna cosa més que fer carrils bici o posar 1.500 patinets llançats als nostres carrers. Què és el que ens acaba passant? Que trobem patinets llançats per tot arreu. Però més enllà d'això, l'autobús, s'ha de fer una aposta seriosa per l'autobús. I no només que si l'autobús és d'hidrogen verd o no és d'hidrogen verd, que això està molt bé i s'ha de pensar i és fantàstic i nosaltres estem molt a favor, evidentment, de que el nostre transport sigui cada cop més sostenible. Però, si us plau, el pla de mobilitat urbana sostenible, que de tant dir-ho em sembla que s'han cansat i comencen a mirar-s'ho per renovar-lo. Perquè a vegades quan l'oposició és pesadeta sobre un tema causa un efecte, per això estem, no? Mm-hmm. En tot cas, mirem-nos bé l'autobús, millorem aquest servei. Ja sap que nosaltres considerem que hauria de ser gratuït, però si no és un tema que sigui un consens generalitzat, tampoc és aquest el problema. Però hi havia l'intercomunicador de Batestini, millorar les freqüències. Enguany no se renovarà cap bus,
cap bus i esperar l'hidrogen verd no és l'excusa per no continuar amb l'acord que es va fer de renovació anual dels busos, cap bus. Parlem molt de carrils bici, molt de patinets i massa poc d'autobús, crec jo, en aquesta ciutat. Aquesta temporada, el Bon Dia a Tarragona, estrenem un format en què convidem, en algunes entrevistes de caire polític com la d'avui, a companys periodistes, així que avui hem convidat el Jaume García, el director del Digital Tots 21. Li demanem que s'incorpori en aquests darrers minuts de l'entrevista per parlar de temes de política, allò de partit, perquè estem a un any i mig. Jaume, endavant. Cap problema. Aquí pots passar quan vulguis, passi, passi. I et pots incorporar al programa. Puntar la mascareta. Sí, i tant. Som lliures en aquest territori. Li volia preguntar per qüestions internes del PSC, perquè estem a un any i mig a les eleccions. Fantàstic. Quan triaran el candidat o candidata a les eleccions del 2023? Doncs tenim congrés del PSC, congrés extraordinari, a finals d'any. Serà el desembre, encara no està la data tancada. I després d'això, suposo que vindrà el procés de primàries. No? Jo crec que gener, no més tard de febrer, ho dubto. Serà per aquí. No. Les dates no les tenim tancades, però sí que sabem, doncs, que l'organització en general del partit ha dit: escolteu, primer tanquem la fase de Congrés Nacional del partit i després sobre la fase de preparació de primàries per municipals 2023. Jaume, tot teu. I quina idea? Tot teva. Si em permeten l'expressió. Fantàstic, cap problema. I quina idea té la Sandra de cara als propers municipals? És a dir, postularàs per ser candidata? Jo crec que la clau perquè funcioni qualsevol projecte és tenir un equip fort i consolidat. I aquesta és en la línia en la que jo estic disposada a treballar. O sigui, a mi no em sembla tan interessant. Jo entenc que per la premsa és superinteressant preguntar si seré candidata, si em presentaré, si nos presentaremos 20 i haremos luchas de gladiadores en la sede del PSC. Jo entenc que això és molt, molt interessant. Acabes de donar caigada al titular d'una pel·lícula, eh? Jo, és que sempre em dieu: no dones titular, sigues una mica més xisposa. Vinga, doncs... No? Però més interessant que això per mi, no? Que jo entenc que té la seva part d'intríngulis, eh? Però més interessant és, primer, definir un bon projecte per la ciutat, que això hi estem treballant, i a més tenim una idea molt clara en aquest sentit. Hem governat 12 anys, jo crec que no hi ha misteris, però crec que hi ha una idea molt, molt clara. I després fer un molt bon equip de treball que sigui capaç de treballar coordinadament, i qui lideri aquest equip, això ho decidiran els militants del PSC i les militants, però vaja, té la importància que té. Jo entenc que és molt important, per mi potser... Però pel to de veu, si em permet, no se li veu gaire predisposada. Predisposada a estar el 2023. Assumir, com li preguntava el Jaume, el lideratge del partit, ser la candidata a l'alcaldia. Això hi arribarà, i si em disculpareu que siguin primer els militants del PSC, que són els que em van posar, diguéssim, a les llistes, els primers que ho sàpiguen abans que anunciar-ho en un mitjà de comunicació. Suposo que això m'entendreu, no?, en aquest sentit. Però, de veritat, a mi em podria agradar liderar el projecte, però sobretot estar a un equip il·lusionador, encoratjador, i trobarem la persona que decidim, i ho decidirem en conjunt i en equip. Vull dir, no hi haurà fissures al PSC, no hi haurà disputes estèrils, que això és molt important perquè sempre... Però aleshores vol dir que no hi haurà més d'un candidat o candidata? No, no vol dir això, no vol dir això. No vol dir això. Vull dir que es presentaran les persones que es vulguin presentar, però que també és possible que es presentin equips de persones que vulguin defensar un projecte en conjunt. No em sembla... És a dir, hem de començar a veure les primàries com a oportunitats i no com a processos de desbullament, no?, dels partits i dels seus candidats i candidates, perquè si no es converteixen en coses poc útils. I sobretot el projecte. I treballar amb la ciutadania, el projecte. No li tornem el titular avui, Ricard. Alguna cosa, ja sabeu, que soc molt alguna dura per aquestes més per acabar? Coses. Sí, d'aquí a final de mandat es descarta que pugui haver alguna moció de censura a l'Ajuntament de Tarragona? Jo crec que el senyor Rigomà va decidir governar. Amb totes les conseqüències, crec jo, no? Cada dia ho fa pitjor. Jo no sé com s'ho fa, perquè és difícil, perquè amb l'experiència hauries de millorar. Suposo que en algunes coses millorarà. Però la formació i ampliació de govern, mira que ho teníem fàcil.
perquè en l'època de pandèmia ningú hagués discutit ni hagués fet ciroll d'una ampliació de govern en un moment crític com aquell. Però no, hem d'esperar a que les coses passin i a fer processos llargs i traumàtics per als que entren, pels que surten, pels que es queden, pels que es divideixen, pels que no, i en aquest sentit molt poca habilitat, no? Però, clar, la composició de l'oposició també és complexa. Hi ha moltes incompatibilitats. Ara, jo ja dic, ningú es pot confiar mai del tot, perquè si la situació continua empitjorant, doncs potser ens ho diu molta gent, també. Hi ha molta gent que ho diu, però veurem. Veurem si tenim pressupostos, veurem com continuen les coses, i un tema que a mi em preocupa expressament, i que per això fem-nos, com no tenim altres debats amb el govern on treure això, ho traiem amb les eines que tenim, no? Doncs el plenari a través de mocions, és a dir, quina capacitat tindrà l'Ajuntament de Tarragona per captar fons d'aquests ajuts Next Generations que vindran? Veig altres ciutats molt més preparades, amb les idees molt més clares, i no sé si és que tenim aquestes idees amagades i és tot un plan secret que ho trauran un dia, que tot podria ser, de vegades, però honestament, a vegades he escoltat el senyor, el conseller Puig dient, és que no tenim projectes madurs. Escolto algunes expressions que s'escapen a llocs menys públics com un plenari, com puguin ser les comissions informatives, o quan apretes una mica en preguntes, que les respostes que sento no m'agraden. Com si no estiguessin preparats, vols dir? Com si l'Ajuntament no hagués preparat la lliçó de cara. Clar, i fa més d'un any que parlem de fons Next Generations i que sabem que aquí arribaran un munt de diners de la Unió Europea per la recuperació econòmica i que tindran a veure amb la transformació empresarial, cap a la transició ecològica, digital. Vull dir, això no és una cosa nova que hagi sortit. Evidentment, les convocatòries en concret i la definició de les convocatòries, això sí que triga una mica més i surten quan surten. Però la idea general... Perdó, Tarragona sí que ha presentat projectes, i tant. Sí. Matxes, hi ha diversos Matxes, projectes s'han presentat. A Matxes, sí, però ja veurem quants projectes i quants diners són capaços de recaptar. Esperem, pel bé de la ciutat, nosaltres ens hem posat a disposició, per ajudar, per col·laborar, per donar idees, per trobar un espai, el que sigui, perquè és un tema que ens preocupa molt. Perquè Salou, vaja, l'altre dia veiem el titular, no? Volen captar 18 milions d'euros o 15, o entre 15 i 18 milions d'euros. Salou va com una moto. Salou va com una moto. Això governa el PSC, això es nota molt sempre. Sandra Ramos, portaveu del grup municipal socialista a l'Ajuntament de Tarragona, gràcies per compartir aquesta estona. El Jaume i jo ens quedem 5 minutets més per analitzar l'actualitat política. Gràcies per estar amb nosaltres en aquest Bon Dia a Tarragona, i en fi, que vagi molt bé aquest curs polític. Gràcies a vosaltres, i quan vulgueu aquí estaré. Molt aquí bé. Us deixo. Gràcies a Sandra Ramos, la portaveu del grup municipal socialista. Jaume, per acabar de comentar una mica el que ens ha dit la portaveu del grup socialista sobre aquest panorama polític amb la vista de les eleccions. Com ho veus? O com veus a la portaveu socialista? La veus amb ganes de presentar-se? I tant, absolutes ganes, i se li noten molts gestos dintre l'Ajuntament i fora. Jo crec que és bastant evident que ella, vamos, i ha de ser així també, no? Perquè si és la portaveu, ha de mostrar una mica d'interès i no passa. Recordem que va ser la número 2 en les eleccions. Va ser la número 2, el número 1, que és el Ballesteros, per les situacions judicials, ja és evident que jo crec que ja estava, queda descartat, no?, amb la cara al futur. Però, clar, ella té enemics o rivals forts. Rubén Viñuales és el principal rival, i, a més, per qui aposta, si no una part, bona part de l'aparell dels socialistes. Per tant, aquí pot haver, com a mínim, aquest enfrontament, posem entre cometes, les primàries ja hem sentit que no són un enfrontament, sinó que es fan de guante blanco, però jo crec que sí, que ella es postularà. L'ex... Pot dir ara, queda un any i mig, ja falta molt de temps, els costa en el seu calendari. L'excandidat a l'alcaldia per Ciutadans, Rubén Viñuales, el veus com a futur, el veus amb més probabilitats com a futur candidat del PSC a l'alcaldia? Jo crec que si no hi ha sorpresa, si hi ha cap sorpresa, serà ell. No és que el vegis. I per què creus que optaran per Viñuales? A veure, amb Viñuales, una part del partit, Barcelona, començant per Barcelona, hi aposta des que, com qui diu, el van conèixer. Val? Ha entrat bé, li troben una sèrie de aspectes positius, o sigui, aposten, consideren que és... A més, Viñuales no s'ha amagat mai de dir que ell és socialista, i que ell votava el PSC i votava el PSOE, no? Bueno, és una persona que ha anat generant confiança en determinats cercles de poder de Tarragona i de Barcelona. Uh-huh.
A banda del tema intern del PSC, el panorama polític en aquest inici de curs a nivell tarragoní, en fi, quina impressió et fa amb el nou govern que hem comentat, que es va formar el mes de juny entre Esquerra, Junts i la CUP? Jo crec que aquest govern arribarà al final amb entrebancs. Bueno, quan van començar els primers mesos, ja ho deien, quan va passar l'accident Coxe, que... És a dir, estan fent de bombers cada dia, continuen fent de bombers, unes vegades s'equivoquen clarament, altres vegades tenen mala sort, o senzillament la normativa que hi ha, els impediments, fan que no puguin ser més àgils, ho hem vist en molts casos. Jo crec que mal que bé anirà continuant fins al final, no hi ha alternativa possible, pel que deia la Sandra, amb això té raó, és a dir, hi ha focs creuats, és impossible que els comuns pactin amb el PP a una ciutat com Tarragona, per tant, aquí ja es descarta, i jo crec que, a més, els socialistes no els interessa governar, perquè és a dir, apujant la moció de censura, qui seria l'alcalde? El Pep Fèlix Ballesteros davant d'un judici imminent, la Sandra, quan hi ha divisió al partit per veure qui serà la candidata d'aquí un any i mig, per tant, les coses continuen fins al final, continuen com se suposa que així, que no hi haurà més moviments de peces, no? Que no entrarà ningú més ni deixarà d'entrar. Pot ser que hi hagi suports als pressupostos a canvi de partides, tant amb els socialistes com fins i tot amb Ciutadans, això pot passar, però continuarem així fins al final, és a dir, no espero jo que hi hagi un dalt a baix com ha passat a Cambrils, per exemple, aquí no ho espero. Molt bé, doncs amb aquesta anàlisi allò ràpida del panorama polític a la ciutat de Tarragona acabem aquesta estona de programa, aquesta estona d'entrevista que també hem compartit amb el Jaume García, company periodista, el director del Digital Tots 20. Jaume, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres i felicitats per la nova temporada. Aquí estem, amb el Bon Dia Tarragona, i segur que hi haurà més oportunitats de seguir comentant l'actualitat política de la ciutat. Avui, en aquest matí de dimecres, que hem compartit amb Sandra Ramos, la portaveu del grup municipal socialista a l'Ajuntament de Tarragona.